A la vila de Palau-solità i Plegamans, dos nens, sense saber-ho, són a punt de convertir-se en els protagonistes d'una gran història. En Genís i la Maria són companys d'escola i pocs s'imaginen que estan a punt de viure una autèntica aventura. Com cada diumenge, van a jugar plegats al parc de l'Hostal del Fum. Algú els ha dit que hi han posat un tren. Entusiasmats amb el tren, en Genís i la Maria hi pugen. I el tren es posa en marxa. No passa ni un minut que el tren es torna a aturar. Aquest cop, dalt d'un turó governat per un castell imponent. En aquell moment, se sent una porta que s'obre. De la porta del castell surt un cavaller alt i fort que topa amb els nens. Els explica la seva història. Ve de l'altra banda del camí, de Palau-solità, un nucli de cases que es troben al voltant de l'església de Santa Maria. Una mica més a l'esquerra es troba un petit nucli de cases al voltant de la capella de Santa Magdalena. I allà és on viu la seva mare. Es prepara una guerra per recuperar Mallorca dels sarraïns. El cavaller seria l'encarregat de reunir homes per formar un exèrcit. Darrere del castell, a unes 300 passes, es troba una petita ermita dedicada a Sant Genís, el protector de Plegamans. I just allà hi anirà abans de marxar per demanar al patró la seva màxima protecció per poder tornar a trobar la seva estimada. Més endavant, les parròquies s'uniran. Per això, el nom del nostre poble, Palau-solità i Plegamans, serà tan llarg.